Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. El Barça jugarà a la final de la Lliga Endesa contra el València. Qui ho havia de dir fa un mes? Increïble. Això és com la vida mateixa, és un ball. Ara el Barça jugarà aquest últim ball, un tango. Benvingut, doncs, a un nou programa de Bàsquet Blaugrana a Debat, programa número 41, corresponent a la tercera setmana de juny, que faig des del barri de Sant Antoni de Barcelona, el barri del bàsquet blaugrana. Vinga, doncs, començo i comencem tots, Va, saltem, vinga, salt! D'entrada haig de felicitar els nostres companys de pis, els de l'equip d'handbol que han guanyat per tretzena vegada la Copa d'Europa. I dic els companys de pis perquè tots estareu amb mi que compartim el Palau Blaugrana, que cada cop se'ns ha fet més petit, fins al punt que aquesta passada setmana l'equip d'hoquei patins va haver de jugar fora del Palau, concretament a Blanes, per coincidència amb els horaris del bàsquet, en partit semifinal de la Lliga Espanyola d'hoquei patins. El Barcelona, com tots sabem, va ser eliminat. O sigui, aquesta casa cada cop és més estreta, és més atrotinada, és més empolsinada. Però això, els que l'haurien de veure potser no ho veuen. I això que el Barça doncs, és l'equip més important del món pel que fa a ser un equip poliesportiu. El Barça ha guanyat 50 medalles d'or, diríem, 50 copes d'Europa en les diferents especialitats. El Barça, doncs, que sobretot és un club poliesportiu, encara que, lògicament, el futbol és el que ens alimenta i és el més important, no hem de dubtar-ho, però a l'hora de la veritat, l'equip de futbol, doncs, desgraciadament, no és pel que fa a títols el més important del món. En canvi, sí, pel que fa a les seccions, doncs no hi ha ningú que ens pugui superar fins ara. El Barça en té 50 i el Madrid, per exemple, que només té bàsquet i futbol, 26. O sigui que la diferència és notable. Queda evident, doncs, que no podem oblidar això del Palau Blaugrana, però vaja, cada cop se'ns queda més petit i veurem si es vindrà abans el Palau Blaugrana o el nou, o s'acabarà la Sagrada Família. És una aposta que podríem fer. En qualsevol cas, doncs, el Palau tenim el que tenim, hem d'esperar quan Déu vulgui, el nou Palau Petit Blaugrana, potser serà un palauet. Bé, de moment l'únic palauet que tenim aquí és el palauet Albéniz de Barcelona. I qui no es conforma és perquè no vol. Bé, m'ha semblat que era interessant fer aquesta introducció, oi? Perquè tots compartim la mateixa casa, les seccions, mai més ben dit, i les hem de posar, o les hauria de posar la gent en el punt que es mereix. Centrant-nos ja doncs, en el bàsquet, diem que el Barça és finalista de la Copa Endesa, com tothom sap, de forma gairebé miraculosa, perquè aquí s'ho podia pensar fa un mes, quan menys d'un mes a València, a l'últim partit de la Lliga ens va atonyinar a casa. Doncs bé, hi ha hagut una reacció miraculosa de l'equip i en el play-off hem guanyat en el Múrcia i hem guanyat també en el Tenerife per la via ràpida. O sigui que aviat has dit això. Quines són les causes? Bé, una de les possibles causes és que el Barça ha recuperat tots els lesionats. Fixeu-vos que ara al final ens toca tenir tot l'equip conjuntat per bé que encara alguns jugadors, com per exemple Sato o Vesely, estan agafats amb agulles i estan jugant patint. O sigui que podríem dir que és un Barça apedaçat i per tant no sabem què és el que pugui passar en algun d'aquests partits de la final, oi? Les lesions, al segon lloc, les lesions han passat factura als nostres contrincants. Per exemple, el Real Madrid ha tingut la mala sort, diguem tot, que s'hagi lesionat Tavares, que és el jugador més decisiu a Europa, Garuba i Len, tots els cinc, tots els pivots, diguem-ne, alts, s'han lesionat i, per tant, no ha pogut superar. Enfront també en la primera eliminatòria es va trobar un Tenerife que té jugadors veterans, oi? Més que els nostres, com Marcelino o Mills, i els van fer un estrip a l'equip blanc. Després, com és lògic, costa mantenir aquest ritme, no?
I, per tant, hem d'aprofitar aquesta circumstància. D'altra banda, el Barça ha pogut cobrir el número 1 i el 5, que tenim sempre grans problemes, amb les bones actuacions de Marcos i de Fal, que havien estat, no diré que marginats, però que havien tingut poques actuacions a la Lliga regular i que ara estan sent decisius, fins al punt que sempre surten a l'equip titular, juntament ja els consagrats Clyburn, Panther i Senghelia. Pel que fa als partits contra el Tenerife, 3-0, el primer partit van guanyar el Palau Blaugrana per més 32, hi va haver una gran exhibició, sobretot de Brizuela, un dels millors partits que va fer. Ja sabem que Brizuela és molt irregular i també encara arrossega algunes lesions des que va jugar amb la selecció espanyola, o sigui, diguem-ho tot. I també Senghelia, que sobretot el pal baix és imparable. Senghelia potser és dels jugadors més regulars que tenim i és l'àncora de l'equip. A la mitja part ja s'havia resolt pràcticament tot, perquè el Barça guanyava ja de més de 15 punts i em sembla que en 40 eliminatòries el Barça només n'havia perdut una, o sigui, partits quan a mitja part guanyes per aquesta quantitat o més. El segon partit ja va ser una mica més difícil. El Tenerife es va posar les piles, el Barça només va guanyar de nou, el Tenerife en alguna fase del partit anava davant, el partit va ser molt físic, molt igualat i en aquesta ocasió tenim la gran actuació de Vesely, segurament el millor partit d'aquesta temporada, i de també Fall, perquè Fall tenia poca posició amb els pivots del Tenerife, però bé, ho va aprofitar, no? I finalment, al final es va obrir una mica el camp amb el pick and pop a càrrec de Clyburn, que està fent una bona eliminatòria i també, sobretot, en defensa, i Senghelia al pal baix. I el tercer partit de Tenerife semblava que el Barça s'ho agafava no d'una forma fresca, però no va entrar bé el partit, anava perdent a mitja part, fins que a la segona es va canviar la situació. L'Apro va començar a encistellar triples, que la importància dels triples, especialment en els bases, encara que l'Apro perd moltes pilotes en defensa, però quan s'ha d'obrir el marcador, l'Apro és molt important, i també Clyburn va tenir una actuació excelsa, especialment en les últimes jugades i també en defensa. Ja sabem també que Clyburn, com Panthers, són jugadors irregulars. Panthers van a salvar la situació de l'equip en els dos primers temps i després va rebre la cinquena personal. Per tant, continuem tenint un Barça més o menys equilibrat i fins i tot Billy Hernández, que no havia jugat pràcticament res, com que Vesely estava lesionat, va tenir bastants minuts en aquesta ocasió i els va aprofitar, sobretot en atac. Hem de tenir present que, esclar, el Tenerife jugava pràcticament sense pivots, però vaja, cadascú que sigui seu i se li va veure una bona actitud. La falta ens faria, aquest Billy, més o menys amb bona actuació i bona actitud. Tinguem present que només tenim Vesely i Fall. Fall dona el que dona, que és bastant més del que esperàvem, però Vesely està lesionat pràcticament i està fent uns esforços brutals. En definitiva, que el Barça ja és a la final i aquesta final comença aquest dijous. Sí, aquest dijous. Tots els partits, tant si n'hi ha un com... Bueno, si n'hi ha 3, 4 o 5, comencen a les 8. I Televisió 3, possiblement, o Esport 3, transmetrà el tercer o quart partits. Queda a veure. Bé, aquest dijous comencem a València, que té factor camp a favor. I dissabte també a València. En recordeu-vos-en, dijous i dissabte a València a les 8. La setmana entrant juguem aquí el dilluns, també a les 8. Si és necessari el dia de Sant Joan i si és necessari a casa, un cinquè partit a València dissabte. Segons com vagin les coses, com vosaltres sabeu, aquest programa surt el dilluns, però potser la setmana entrant el farem sortir el dimarts, segons com vagin aquest marcador. Doncs bé, quedem així, anem a pas, com diu Simeone, per enfrontar-nos amb aquest gran València, de Pedro Martínez, de Montero, té tanta gent que hi ha a la REA que no cal ni nomenar-los, i bé, el Barça com a mínim ha arribat a la final, cosa que no esperava ningú, i el Barça, a més, ja té bitllet per la Supercopa que es disputarà a Badalona a final de setembre. Hi anirà el Joventut com a organitzador, el València guanyador de l'any passat,
el Baskonia, guanyador de la Copa, i l'equip més ben classificat, a la Lliga, doncs d'aquests 3 ja no pot ser, doncs és el Barça. Per tant, l'enhorabona, com a mínim, juguem la final i jugarem la Supercopa. Esperem que les lesions ens ajudin, ja que hem arribat bé a aquest final de temporada. D'aquest programa també no voldria avui gairebé acabar-lo sense fer una menció a la mort de l'Eduard Portela. Eduard Portela, que ho ha estat tot en el bàsquet, va ser el gran promotor de la Lliga ACB, separació de la Federació Burocràtica Espanyola, el promotor d'aquests play-off, també aquesta fase final de la Copa del Rei a 8 partits, 3 àrbitres, un pavelló, demanar pavellons que almenys tinguessin 5.000 espectadors de capacitat, i també ell va ser l'entrenador del Barça, que quan érem a segona divisió, en temps de Llaudet, com podeu veure, doncs, també hi va haver temps passats que eren pitjor, no sempre els temps passats són els millors, doncs va pujar al Barça a primera, després va guanyar la Copa del Rei a Saragossa a la temporada 59-60, jo era allà, va coincidir amb l'entrada del president Núñez, que va dir que afavoriria les seccions i així ho va fer. A partir d'aquí, també Portela va ser 9 anys director tècnic del Barça, un Barça que a partir de l'any 60 va començar a remuntar. Recordem que va estar 22 anys, des dels 60 fins al 80 aproximadament, sense guanyar cap títol. Només havia guanyat un títol quan es va a la tercera edició de la Lliga Espanyola a finals ja de l'any 50. O sigui que si en futbol vam trigar 14 anys, aquí 22. Per tant, el meu agraïment a Eduard Portela. No direu que no t'oblidarem, perquè desgraciadament dels morts els oblidem ràpidament. Simplement donar-vos les gràcies per tot el que ens ha deixat i que gaudim tots del seu legat. Aquesta setmana també la notícia és que ens diuen que Costa Rica, aquest de l'U22, se'n va als Estats Units. El volíem gaudir aquest any, però sembla que ja se'ns anirà, com han fet els dos Keitas, com han fet el Butge, no? I em demano per què hem de fer aquesta U22. Val més que els tanquem i que donem pas a gent amb purament amateur, infantil, juvenil, i podríem promocionar també el bàsquet femení, que ens aniria del tot bé. Bé, els dirigents tenen la paraula. Estem també en uns moments que sembla de silenci, perquè diuen que el Xavi Pujol, si vol venir com a director tècnic, el Baskonia demana 300.000 euros, aquest encarajeta se les sap totes. Jo espero i desitjo que el Barça estigui treballant en silenci, a més de jugar aquesta final tan bonica i tan espectacular, i doncs hem de preparar aquesta temporada que ve, i també mentrestant, ja que s'acosta la Rebella de Sant Joan, que hauríem de cremar tots els mobles vells, totes aquestes coses que ens sobren d'aquest Barça de bàsquet, que són moltes. Però jo voldria acabar amb una nota positiva, amb aquests refranys que tenim tants que tenim de català, que diuen, per exemple, que per Sant Joan tot neix i tot creix. Que és bonic això. Doncs va, deixem-ho així, ja que estem contents amb aquesta victòria del Barça d'handbol i estem contents perquè el Barça arribi a la final, gaudim d'aquests bons moments. I diguem allò d'avui, ahir, sempre, força endavant, endavant Barça! I si pot ser, diguem-ho, amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.